Les taxes Tobin i Google sembla ser que aquest any ja veuran la llum. Uns tributs que ja fa temps que se'n parla, però que no acabaven de decidir-se activar. Però aquest any el govern espanyol està decidit. Recordem que la tassa Tobin gravarà les grans transaccions financeres, sobretot el que fa referència a la compra-venda d'accions cotitzades. I la tassa Google el que gravarà serà els serveis de les grans tecnològiques. Aquí el gran dubte que s'obre és si realment aquests impostos els pagaran aquests grans inversionistes, aquests grans inversors, aquestes companyies tan rellevants tecnològiques, o bé els derivaran als ciutadans, a les startups i a les pimes. És un gran dubte, però el que sí està clar és que ni els grans inversors en l'àmbit financer ni les companyies més grans del món tecnològiques no tinc gaire clar que vulguin assumir aquest cost.